11a Fira d'Ocupació Universitària per a la Captació i Retenció de Talent a les Terres de l'Ebre, organitzada pel campus de les Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili. En l'edició d'enguany hi participen una quarantena d'empreses i entitats, les quals, a més de la part d'estants, també participen en diferents activitats programades. Tal com deia Xavier Ferrer, director del campus de l'Ebre a la URB, el fonamental és que ells i les joves demandants de feina s'apropin als diferents estants i es tanquin el màxim de contractes possibles. Avui estem molt contents perquè celebrem la 11a Fira d'Ocupació per a la Captació i Retenció de Talent aquí al nostre campus. És una fira que nosaltres hem fet amb tot el carinyo perquè hem aconseguit doncs, que hi hagi més de 40 estants amb empreses importants del nostre territori. Demandants de treball, és a dir, tots de les persones que estan buscant feina, s'abtensin a la nostra fira i es tanquin el màxim nombre de contractes possibles. Doncs al llarg de la jornada tindrem un conjunt d'activitats paral·leles, però el fonamental és que la gent vingui i doncs, passegi per la majoria dels estants que tenim doncs, ubicats a la planta baixa i a la primera planta del nostre edifici. Per la seva banda, Norma Pujol, directora de l'IDC, ha destacat la importància de retenir i recaptar talent a les Terres de l'Ebre i que això sigui possible gràcies a l'oferta d'oportunitats de treball del territori. Molt contents i contentes, molt satisfets de tornar a participar de manera activa en esta fira que organitza la URB, perquè per l'IDC i com a territori és imprescindible la retenció i la captació de talent a les Terres de l'Ebre. Les Terres de l'Ebre som un territori d'oportunitats i el que hem de fer és continuar generant oportunitats per tal de que les persones en talent, siguin d'aquí o siguin de fora del territori, tinguin les oportunitats pertinents per poder treballar aquí. Per tant, felicitar la URB per aquesta organització de la fira i per molts anys més. El director de la Cambra de Comerç de Tortosa, Francesc Minguell, ha remarcat que el treball conjunt entre organismes és el que generarà oportunitats per l'ocupabilitat i formació i que això sigui de manera exponencial. Una activitat que m'agradaria ficar en valor la col·laboració, la interacció que hi ha entre les diferents administracions, els instituts de formació professional, la universitat, l'IDC, la Cambra de Comerç. Crec que totes aquestes organitzacions, quan ens fiquem a treballar conjuntament, les oportunitats per a l'ocupabilitat, per a la formació, és exponencial. Així doncs, Armand Pons, director de l'Institut de l'Ebre, ha valorat positivament l'oportunitat del centre en participar en aquesta fira i que el seu alumnat tingui un primer contacte amb les diferents empreses del territori. Tenim una relació constant i fluida en quant a projectes i, per tant, molt agraït que contenen nosaltres. Penso que avui és una oportunitat tant per a l'alumnat, per als centres educatius com per a les empreses del territori. Entre tots acabem promovent la formació dels joves i la detecció de talent i, per tant, esperem que la fira ens ajudi en aquest objectiu. La fira és organitzada pel campus Terres de l'Ebre de la URB amb la col·laboració de l'IDC, l'Ajuntament de Tortosa, la Cambra de Comerç de Tortosa i compta amb el suport de l'Institut de l'Ebre i l'Institut Montsià.